amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Bon dia a tots, gràcies per venir, estem molt contents que sigueu aquí i, bueno, i que puguem fer molts anys més tots junts, que cresqueu amb nosaltres, que disfruteu molt amb el futbol i que us ho passeu molt bé, que feu molts gols i a baix a dinar i ja parlarem de més coses, vale? Vinga, passo la patrocini. Bon dia a tothom.
En nom de l'Ajuntament volem felicitar a la Unió Esportiva Avià per tota aquesta trajectòria tan llarga, però també crec que és just que ens felicitem doncs, a la gent d'Avià i a l'Ajuntament, als diferents ajuntaments doncs, que hi ha hagut des del primer inici, que va ser doncs, l'any 1910, que després ja ho explicarem, però d'alguna manera a l'Ajuntament dels diferents tipus que hi ha hagut i la gent d'Avià doncs, tenen molt a dir i han de ser felicitats perquè són part d'aquests 60 anys. Sense les juntes que hi ha hagut, que sempre eren gent del poble, sense el recolzament dels diferents ajuntaments, que ha sigut sempre incondicional, avui no seria possible complir aquests 60 anys. Per tant, primer, moltes felicitats a la Unió Esportiva, però moltes felicitats al poble en general doncs per haver permès que aquestes entitats puguin anar fent anys i anar-se consolidant. I al final doncs, és anar implicant a tota la gent del poble en un projecte comú. A l'hora de dinar tindrem ocasió de recordar vells temps amb vells membres de les juntes i per tant ara només per molts anys a tothom. Un moment de silenci perquè el cor es nota es van, que és així, la nostra banda, ens faran l'himne d'Avià. Demanem silenci, ja no us demano posar-vos a drets, que estem còmodes. Si veniu cap aquí davant, els músics, ho dic perquè ho sentirem més bé que no pas pel micròfon i tot. Aplaudiment.
Rápido.